Com sabeu, cada mes muntem el segon dimarts de mes aquests diàlegs de la Folga, que són xerrades, un cicle de xerrades solidàries. I aquest mes de març, doncs, què pensar? Sempre ve alguna dona, no?, a parlar, però potser que ens centrem molt en el tema de dones. Hi havia molts temes per triar, la veritat, perquè pensant en la Sara, per exemple, que és periodista, però pensava en tot el tema de les esterilitzacions de dones indígenes al Perú. Era un possible tema. O pensant en la Montse, no?, podien haver parlat de les dones de negre, tant a Bòsnia com a Palestina, no? O que podíem haver parlat dels feminicidis a Mèxic. Podíem haver parlat de moltíssimes coses. No? Llavors, finalment, ho vam centrar en una cosa que pensàvem que juntava bastant tot això, no? que donava una idea del paper de les dones en situació de conflicte. Dèiem bèl·lics perquè al final tots són guerres, no? Diferents, però totes són. I ens interessava molt precisament perquè no només som víctimes, que sí que ho som, no? Sempre hem estat motiu de guerra, sinó per anar més enllà i tot allò que ho expliquin des de la seva pròpia experiència, diem, en els diferents grups que a nivell internacional hi han treballat i les diferents experiències de militància des del moviment feminista i des del moviment antimilitarista. Llavors, hem convidat, com sabeu, sempre convidem una periodista o un periodista i una persona que ve a explicar-nos o a desenvolupar més el tema. I la Sara Cuentas, és periodista a La Independent, que és una agència de notícies amb perspectiva de gènere. I la Montse Cervera, que és una històrica feminista. Per l'edat, per l'edat. No, pels anys que porta, no per l'edat. I per porta militant. I una de les fundadores del DOAN, les dones antimilitaristes, que és un grup que ja no existeix, però que va ser un dels pioners en la lluita antimilitarista i per la pau, i que després van, precisament, una de les fundadores també del grup de Dones per Dones, que va sortir, si no m'erro, pel tema de la guerra de Bòsnia. No? I res, jo crec que són elles les que tenen més a explicar. I simplement agrair, com sempre, a TV Estudis Plugues, que ens ho passa sempre en streaming, i després tota la gent que no ha vingut pot veure'l també en YouTube, no? Ja ho passarem allà. Moltes gràcies. Potser és així, no? Ah, no, s'ha de fer la gravació. Bona nit. Estic molt contenta de compartir aquesta taula amb la Montse Cervera perquè és una feminista molt compromesa, molt reconeguda també al moviment feminista a Barcelona i també a Catalunya, i sobretot per aquest compromís que ja té amb la pau i sobretot amb les dones constructores de pau, que crec que és el rol més important que estan portant a terme dones molt valentes davant dels conflictes armats, no només arreu del continent europeu, sinó arreu de tot el món, i perquè hi ha una situació molt, molt adversa per a les dones i perquè els conflictes, ja sapiguem totes, que comporten una greu violència no només contra els drets específics sexuals i reproductius de les dones, sinó també els drets civils, polítics i econòmics. A més, es tracta també d'un problema estructural, perquè creiem que la violència masclista, la violència patriarcal, és part fonamental d'aquests conflictes armats i és a través d'aquesta realitat estructural que es comporten totes les seves implicàncies davant els drets de les dones. I per això també estem aquí avui, per parlar no només d'aquests conflictes, del context actual, del que està passant ara mateix, sinó també de quins tipus de rols tenen les dones davant dels conflictes armats. I ja no ho presento a Montse perquè ja l'ha presentat Carme. Per això sí que volia reconèixer aquest grup al qual Montse, que ha sigut també una feminista des de la transició i ha sigut militant antifranquista, no? En aquest grup de Dones per Dones, on participa ella, que és un grup molt, molt compromès, no només ha parlat o ha fet xerrades o ha fet incidència o ha fet manifestacions al carrer
davant les guerres, sinó també s'ha implicat molt amb les dones de Bòsnia, Herzegovina, amb les dones kosovars, amb les dones de Sèrbia, i creiem que aquesta connexió transnacional és molt important, no? Sobretot davant els conflictes armats, tenir aquesta connexió transnacional vindicativa i anar més enllà del teu propi territori, crec que és molt encoratjador per a les dones i sobretot per a les dones feministes que estan lluitant contra el patriarcat. Començarem parlant primer del context actual, si ho me permets, Montse, i aniré fent preguntes, i si voleu també fer preguntes des del públic, també seria ideal per poder fer també com una conversa més col·loquial, més propera. En principi, hi ha una situació de context que és molt greu, que ara mateix estan patint a Síria moltes dones, sobretot a la ciutat d'Alep. Avui es compleixen ja més de 6 anys des que va començar el conflicte. O sigui que avui mateix se complen aquest període de temps i el conflicte no ha parat. La Lliga Internacional de Dones per la Pau i la Llibertat va parlar de dones que fins i tot s'han suïcidat per evitar ser violades durant el conflicte. I això comporta una responsabilitat molt greu també, no només dels països que estan darrere d'aquest conflicte, sinó també de la comunitat internacional. I el que volia preguntar a Montse és com veu, com a feminista antimilitarista, aquesta situació de les dones a Síria. Bé, realment és una situació desesperant, no? Evidentment, aquesta és una de les guerres, però com totes, no? Pitjors, no? O sigui, que s'ha estat veient durant 6 anys amb la guerra, no? com s'estava realment destruint un país. O sigui, crec que de tota manera, i més la dificultat de tenir informació i relació amb grups de dones, no? Perquè és molt complicat, hi ha com una falta d'informació real sobre tot el que està passant. No? Bé, per una banda tenim molta informació, veiem les imatges, veia la ciutat d'Alep i d'això és totalment destrossada, hi ha nens i nenes que han nascut durant la guerra, o sigui que tenen 5 o 6 anys i que estan allà, i evidentment jo crec que a banda de la situació extrema de tota la població civil que estan allà, que el 2011 va intentar protestar i canviar tota aquesta primavera, diguéssim, que es va intentar fer els canvis, no? S'ha trobat en una situació absolutament brutal, no? De mort, de desastre, de gana, de violència extrema. I a més, el que em sembla que més coneixem i que més hem de tenir present és també com aquesta gent que està en aquesta situació, quan surt, no? Tot el tema que també ja coneixem molt de tot el refugi, no? O sigui, de les fronteres que estan impedint realment que aquesta gent, o sigui, que sortir d'allà és continuar una altra vegada un procés de violència, d'exclusió, de, bueno, no? O sigui, de no vida, de no futur, no? I perquè la comunitat europea, bueno, no? Està realment les màfies i ells estan aprofitant això. Les dones, com sempre, estan també en una situació extrema, però intentant sostenir la vida diària en aquestes condicions, no? Que crec que també això és una cosa meravellosa, no? De la possibilitat realment com tenim de sobreviure en aquest sentit, però trobant-se en unes condicions terribles en els camps de refugiades. No? O sigui que moltes estan soles amb les criatures perquè els homes ja han passat o estan a Alemanya i que ells no poden arribar-hi perquè no les deixen i les enclaustren en un camp de refugiats en unes condicions terribles, sense cap tipus de seguretat, sense cap tipus de coses d'aquestes. No? O sigui, jo crec que aquesta guerra, a més en el territori, ha fet que les dones hagin de continuar siguent protagonistes de la supervivència més extrema, però també, vull dir, víctimes terribles de tal racisme, de l'exclusió, d'aquesta, diguéssim, situació que està fent que Europa no sigui una terra d'acollida, sinó una terra de continuar la guerra per la gent que ja està fent. No? I no sé, llavors això em sembla que... Bueno, no em sembla res, em sembla terrible perquè a més vull dir que és com més difícil, no? Com en altres llocs veiem més qui són els actors clars amb els quals has de,
de comportar-te, i aquí tot és molt complicat, perquè quina és la contrapart, diguéssim, de part de Síria? Doncs hi ha Estats Units, o Rússia, o Xina, Europa, Alemanya, la gent que els ven les armes, no? Vull dir, com realment aprofitar, diguéssim, tot aquest recorregut per fer que el conflicte es pugui posar sobre la taula, no? I totes les taules de pau estan fracassant perquè realment els interlocutors reals estan per sobre, aprofitant-se de la guerra, amb la venda d'armes, etcètera, etcètera, no? O sigui que, bueno, jo crec que com a context internacional, la guerra de Síria és una expressió més d'una situació de rearmament, de falta de poder dels estats políticament, i clar, això va totalment en contra dels drets humans, les possibilitats de poder-te defensar d'alguna manera, i amb la qual aquí doncs, les màfies, les multinacionals, les fàbriques d'armament estan, diguéssim, fent el seu negoci en contra de la vida de les dones. No? Sí, precisament d'això volia parlar, no? De quin rol tenen les indústries bèl·liques. Perquè fins i tot hi ha una empresa nord-americana que es diu Lockheed Martin, que guanya 34.000 milions d'euros, que és una xifra superior al PIB mundial de 9 països. No? I sí que és increïble la situació que estem patint per culpa també d'aquesta indústria bèl·lica, i en la qual també el govern d'Espanya no està exempt de culpa. No? Fins i tot inverteix el 20% del seu PBI també ho dirigeix a la inversió bèl·lica i tampoc informa, no hi ha informacions massa clares cap a on van aquestes inversions i aquestes transaccions comercials d'armes, no? Des del govern espanyol. Com veus tu aquesta, des del feminisme antimilitarista, com veus tu la lluita davant d'aquesta construcció patriarcal econòmica que és la indústria d'armes? Perquè fins i tot és la primera indústria del món que està guanyant molts diners i a costa de la violació, com dius, dels drets humans de les persones, de les dones, dels nens, dels homes, fins i tot dels homes que són la carn de canyó, no? a les guerres. Sí, sí. Bé, evidentment, crec que per qualsevol antimilitarista i feminista, el tema dels exèrcits, de les armes, són els temes com centrals. Les societats estan militaritzant, vull dir, inclús països tan progressistes amb algunes coses, com Suècia, han tornat a posar el servei militar com obligatori, no? Vull dir que és un signe, diguéssim, d'un rearmament absurd, no? Perquè aquí, com dèiem, ja als anys 80, qui ens defensarà dels nostres defensors, no? De què val fer totes aquestes armes i tal, quan realment es posa una bomba et poden explotar i fer caure qualsevol cosa, no? Però, en canvi, diguéssim, el negoci, diguéssim, de l'armament, de la guerra, continua sent el negoci més rendible, no? Que hi ha això, i les drogues, la tracta de dones, com sempre, les grans coses que no estan ni controlades però sí permeses per als estats, no? O sigui, jo crec que en aquesta idea d'una societat cada vegada més global, en què realment el poder dels estats és gairebé vegada més petit, perquè les multinacionals i totes les indústries, que realment sí que estan sustentades, perquè estan sustentades per als estats i per als poders que van fer-ho, no? Però això representa una situació molt complicada per a la societat civil per enfrontar-s'hi, no? Però nosaltres estem intentant fer campanyes de desmilitarització, de intentar que l'exèrcit no vagi a les escoles, de que realment la gent faci pensar en què vol dir militaritzar les ments, les coses, i que tot s'hagi de defensar ocupant, fent violència, etcètera, etcètera, no? Però vull dir, és un tema realment molt complicat, no? Perquè, per altra banda, els exèrcits també s'estan nutrint de gent que no té diners, que no sé què, no sé quantos, de les dones, que també agafen això com una sortida possible econòmica, etcètera, amb la qual hi ha un reglament que passa com i, a més, el que ens ensenyen dels exèrcits són les grans missions de pau que van a fer els exèrcits a Afganistan, a no sé què i no sé quantos, no? Vull dir que són totalment mentida, ineficaces, absurdes i tal, però vull dir, Espanya com a tal, que vull dir, continua siguent el, sembla que és el 8è país amb l'exportació d'armes, no? Que és brutal, eh? Perquè l'altre és els Estats Units, Rússia, Xina, Alemanya, França, i sembla que ja després ja ve. Bueno, és a dir, que realment això continua sent una cosa, vull dir, que és com central, no? O sigui, quan és central i és molt complicat. I és molt complicat de fer veure que no necessitem cap exèrcit per viure. Vull dir, que ara jo crec que en els debats, quan estem pensant de construir una altra societat, ens ve bé de fer-ho entrar, no? Com per dir, no? Aquí quin s'ha de, no? O sigui, però realment és un tema que es dona ja com per fer, no? De que hi ha un exèrcit, de que ens hem de defensar, no se sap de qui i tal. Realment, les situacions que totes les societats que estan només, diguéssim, protegides per aquest armament demencial, horrorós, que va contra tot
tot tipus de criteris, vull dir, no, no tenim sortida realment de pau, no? Per tant, jo crec que fer aquesta primera cosa des d'aquí, no? Criticar els pressupostos militars, no? Dir-los, no, no volem aquests pressupostos, volem que siguin per serveis socials, que l'exèrcit no vagi a les escoles, que realment no tornem a tenir un exèrcit regular com, no? Com ara passa a Suècia, no? Sinó que realment, com a mínim, sigui, i que això bueno, serveixi per conscienciar la gent de que podem viure d'una altra manera, no? Aquesta idea jo crec que és molt important i que crec que, les dones en aquest sentit sempre hem intentat doncs, pensar en el que representa un exèrcit on, bueno, on pugui haver-hi enfrontaments, morts, etcètera, de la gent. No? I, per tant, sí que et sembla un tema central, el tema de les armes, el tema de la militarització de la societat i de les armes és un tema central, és un tema central per tots els pacifistes, homes i dones. No? Clar, les dones, a més, vull dir, ens toca, diguéssim, aquesta idea que ens sembla que el que ens ha fet com reaccionar, no? O sigui, tothom pot reaccionar per qualsevol cosa, perquè vull parlar de la pau, no? Però sí que ens sembla que el fet d'estar com més properes, diguéssim, a la vida, a la cura de la vida dels nens, dels avis, de les persones, de la natura, del planeta, perquè ens ha tocat, no perquè siguéssim especialment propenses a fer això entre els homes, sinó perquè ens ha tocat per tota una sèrie d'exclusió, també ens ha fet aprendre, diguéssim, aquest valor, no? De què vol dir cuidar una vida dia a dia, no? I que, bum, no? Que en un moment determinat es pugui perdre perquè l'enemic, el no sé quantos, la guerra, no? O sigui, que jo crec que aquesta primera idea de dir, no, és que sostenir la vida és el més important, és l'únic important, perquè realment el planeta no es destrossi, perquè les persones puguem ser veïnes, etc. No? Jo crec que aquesta força, que vull dir, que és també una consciència política feminista que tu dius, no? Realment, doncs, nosaltres posem aquesta experiència, diguéssim, per fer que la pau avanci, no? I fer deixar la consciència de la pau. Per tant, diguéssim, els exèrcits, la militarització va totalment en contra d'aquesta idea, no? De defensar la vida, no? I què penses en relació al que està fent les Nacions Unides? Perquè parlem del moviment de dones, que estan molt compromeses, del moviment social, que jo crec que hi ha una força de consciència davant les guerres, però precisament ahir va començar la 60a primera sessió de la Comissió de la Condició de la Dona de les Nacions Unides, on normalment van activistes de tot el món i van a presentar les seves queixes, les seves denúncies sobre les violacions de drets humans i precisament no han deixat entrar a les dones que estan lluitant en aquests països com Yemen, Síria, davant els conflictes armats. Què penses? Què està passant a les Nacions Unides? Per què han permès que el govern dels Estats Units prohibeix l'entrada d'aquestes activistes a aquest país per fer denúncia? Mira, jo sempre he estat com molt, molt poc animada i entusiasmada amb les Nacions Unides, vull dir, és el que tenim i ho hem de canviar-ho d'alguna manera, però realment sempre hi ha, diguéssim, una falta d'independència impressionant, no? I els Estats Units també tot, moltíssimes coses i tal, i com que aquests països estan en la llista del Trump fonamental, doncs no s'hi volen enfrontar, ja està, o sigui, és una vergonya, què és? És una vergonya, una indecència i tot això. I a veure, i les coses bones que fa Nacions Unides en relació a les dones han estat realment treballades des de baix per les dones, expertes, advocades, activistes, etc. I després queden unes lleis o unes propostes tan superpetitetes, no, que ens costa moltíssim de fer-les anar, no? Jo crec que això també és una altra de les, no sé, de les paradoxes, diguéssim, no? Que els esforços, diguéssim, per canviar les institucions i per canviar les lleis, no? Que són totalment legítims, necessaris, etcètera, que estem fent des de tots els moviments socials, realment se'ls passen pel forro, no? O sigui, que és molt complicat realment mantenir-los, eh? O sigui, són necessaris, són imprescindibles, no? Però si fem balanç de cada vegada com es va fent, doncs a vegades hi ha algunes propostes fantàstiques, com la 1325, doncs ja en parlarem potser més i tal, no? Bueno, i moltes altres propostes d'aquestes, però que després queden al paper perquè no tenen recursos, els governs no fan servir perquè han una concepció totalment diferent de fer-ho, no? Però vaja, hi ha aquestes coses que tu ara estaves anunciant, no? De les Nacions Unides amb això, vull dir, bueno, és com sempre, no? Vull dir que primer estan, diguéssim, els poderosos i tal i qual que els drets humans, de les humans i les humanes en concret, no? I el que explicaves abans sobre com el moviment feminista antimilitarista està intentant introduir una concepció nova de la pau, una construcció també que sigui positiva, no només relacionada amb la manca de conflictes o de confrontacions i violències,
sinó anar més enllà. Però què significa fer la interpretació de la pau des del feminisme antimilitarista? Quins factors hauria de complir aquesta pau des del feminisme per realment fer una vida digna sense violències? Clar, és com una miqueta a l'ABC de tot el feminisme i de totes les societats utòpiques que vulguem, no? Però sí que perquè nosaltres, per tant, sembla com que sigui com molt utòpic, no? Perquè ho tenim que relacionar-ho amb tot, no? Per exemple, l'economia, amb la cultura, amb la societat, etcètera, etcètera. Nosaltres comencem per uns principis molt, molt fàcils, que és no violència, no? Pensem que el món s'ha de regir per la no violència, per tant, que les persones humanes, no? Homes i dones de totes les nacions haurien de... O sigui, estem somiant, estem projectant, diguéssim, una cosa que intentem també fer a nivell de barri, a nivell de veïns, a nivell de veïnes, en tots els conflictes que això fer-ho, no? Perquè, evidentment, us diem una pau que sigui la nostra, no? No la pau dels cementiris, no la pau de tal, tal, no? Però una pau que sigui la nostra, vull dir, l'has de treballar permanentment des de baix, amb... Sense dir que no hi ha conflictes, tots els humans i humanes tenim conflictes, ja tenim la política i la manera d'organitzar-nos perquè aquestes coses les puguem treballar més o menys millor, no? Però jo crec que parteix una miqueta d'aquí, després que també aquesta idea molt forta, que això també tota la xarxa de dones de negre ho té com molt interioritzat, de dir, primer, en el nostre país intentem doncs, deslligar-nos, no? de dir que en nom nostre, no? que totes aquestes guerres, diguéssim, o aquest suport a l'armamentisme, etc, a la pobresa, a la desigualtat, que està, diguéssim, fomentant la violència, doncs nosaltres ens hem de desmarcar. Vull dir, també és una posició, diguéssim, realment d'intentar construir la pau des d'un altre lloc. No? Amb la, sempre aquesta idea de dir... no volem fer el mateix que els homes, no? També que és aquesta idea que hem de trencar. No? Ni els homes han de voler fer el mateix que estan fent ara, perquè si no, no canviarem ningú, no? Sinó que hem de buscar una manera diferent de fer les coses, no? Des de la nostra pròpia experiència i des d'aquesta utopia, utopia, dic utopia per dir alguna cosa, no? D'un país nou, d'un país en què realment puguem pensar on els drets humans, on les desigualtats, on les diferències siguin expressades, siguin font d'harmonia, de pressió. I, per tant, per tot això s'ha d'anar cap enrere, s'ha de mirar qui són els culpables de cada cosa, no? Vull dir, i fer-ho. No? Vull dir que en aquest país també encara no hem fet net, diguéssim, amb la nostra pròpia guerra civil. No? Tot el tema de la memòria històrica i de tal s'ha anat. Bueno, va començar a donar alguns passos, però també és una cosa que estem arrossegant com moltíssim. També sembla una cosa molt important aquest, diguéssim, fer net amb el passat, no? Perquè així no, vull dir, no? I això també, mira, les dones de Belgrat, ara també, com ho estaven dient, no? Després de tants anys de feina, vull dir, estem veient que ara en les pròximes eleccions tornen a haver-hi els mateixos, no? O sigui, gent que havia estat totalment compromesa amb tots els crims, diguéssim, de la guerra de Sèrbia contra Bòsnia, etc. No? Clar, això és que és molt greu, no? Llavors, vull dir, crec que per això és molt important, diguéssim, que fem aquest pas o aquest esforç, diguéssim, de portar al dia a dia la nostra manera de fer-ho, no? Que és una manera molt diferent de com està organitzada la societat, però que pot incidir, pot contaminar, diguéssim, en el conjunt de la gent si permanentment estem doncs, fent una manera diferent de les coses, no? Les coses de cada dia, de tots els nivells, no? I ara parlem una mica sobre el rol de les dones com a constructores de pau, perquè ja hem parlat del que el feminisme vol, però hi ha tres vertients d'interpretació en relació a com les dones construeixen la pau, no? Es parla primer d'una visió molt essencialista de les dones, no? Com que les dones no som naturalment violentes, no? O sigui, aquesta és la primera interpretació, que som pacifistes per la nostra pròpia condició humana. L'altra visió és aquesta que està relacionada amb la maternitat, que diu que les dones, com hem sigut socialitzades en la maternitat, en la cura, ens oposem a qualsevol tipus de conflicte armat i per això volem, no?, curar la vida i defensar la vida a tot arreu. I l'altra, que és com la interpretació més feminista i política, és la que diu que les dones han estat apartades del poder patriarcal, fins i tot del poder de la guerra. Tu, què interpretació fas al respecte d'aquesta visió de les dones com a constructores de pau?
Sí, jo crec que bé, que les barreres, diguéssim, d'arribar, diguéssim, a aquesta consciència o aquesta voluntat de fer-ho, vull dir, té totes aquestes vessants que tens, eh? És evidentment que les dones hem estat apartades del poder de fer guerres, però no és veritat que les dones siguem essencialment pacífiques, no? O sigui, que hi ha dones superviolentes i dones de tot tipus, no? O sigui, que la nostra naturalesa no ens fa per si mateixos, tenim menys força física, això sí que és veritat, no? En general, que la majoria dels homes, no? Si no som molt altes, molt fortes i molt cultivades, que també podem arribar-ho a ser, no? Per tant, no té que veure amb la naturalesa. Jo crec que, malgrat que si per alguna dona realment això ho troba un poder per ella mateixa, s'hi pot aproximar. Igual que el fet de realment, jo deia, o sigui, el fet del maternatge, o sigui, ser una mare, no? D'aquesta possibilitat d'estar tenint cura de la vida, és una cosa que et pot fer tenir consciència. Molta gent s'aproxima pel dolor de les altres, no? De les pèrdues del seu fill. Hi ha moltes maneres, diguéssim, d'arribar a conscienciar-te i dir, ah, aquest món no el vull, no? I, evidentment, la guerra és la destrucció total de tot el que estem fent i, per tant, aportem, diguéssim, aquestes capacitats a fer-ho. Ara, aquesta idea tan forta de la Virginia Woolf i tal, que nosaltres dèiem, sí, no? Vull dir, de sortim d'aquestes taules, anem a les taules de te, les nostres pròpies taules, perquè no és que nosaltres vulguem estar en el vostre poder, no? O sigui, el que deia abans, no? No volem participar del vostre poder, o sí, però no hi volem participar-hi com la nostra alternativa, sinó que volem realment girar l'enfoc, no? No es tracta que hi hagi més dones soldades, més dones que sàpiguen matar a la gent i que estiguin molt més entrenades, al contrari, volem que hi hagi més homes que no hi estiguin, no? O sigui, jo crec que això és molt important perquè i realment hi ha aquesta idea de les estranyes, no? De que som estranyes de les polítiques de la guerra, no? D'alguna manera, és una idea que et dona molta força, no? Perquè dius, bueno, doncs intentem-ho des d'un altre lloc donar elements, diguéssim, per la construcció de la pau, no? Mm-hmm. Que realment no portin aquestes conseqüències que estan portant, no? O sigui, que és la destrucció de la naturalesa i, a més, la destrucció dels cossos de les dones com a territoris, diguéssim, de venjança entre enemics, no? Jo crec que això és molt important, no? Per tant, jo crec que té a veure amb totes aquestes coses i aquesta idea de separar-nos d'això, dels nostres propis governs, de les nostres pròpies lleialtats, no? Que deia també la Virginia Woolf, no? Per realment, no? Construir una manera nova, jo crec que amb totes les contradiccions, alts i baixos i tal, és una perspectiva, jo crec que és la que és la més important, no? Clar, l'única manera de fer-ho això és tenint moltes xarxes de suports internacionals, nacionals, etc, que ens permetin, diguéssim, socialitzar això, compartir-ho, fer-ho, pensar-ho, no? Perquè malgrat que també volem tenir xarxes amb dones que estan a les institucions, a les ONUs, a les deixonses i tal, perquè realment escoltin, no? Escoltin i facin, diguéssim, que la veu de les dones i les seves accions tinguin fruits concrets i lleis i recursos, vull dir, crec que la força que primer hem de construir és aquesta idea, no? De com des d'estranyes pensar i construir des de baix un altre món. Alrededor del que deies, una de les qüestions com més significatives del moviment pacifista ha sigut que és un moviment altament feminitzat, no? O sigui, que arreu del món normalment han sigut les dones les que han començat la lluita per la pau, la lluita per la búsqueda de les persones desaparegudes en els conflictes armats. Si ens pots parlar una mica d'experiències vivides o d'experiències molt properes, com el moviment de dones de Colòmbia, que també ha sigut molt significatiu, perquè aquest moviment ha comportat una lluita molt, molt important, no?, a Amèrica Llatina, perquè ha permès evidenciar els tipus de violència que hi ha arreu d'un conflicte armat i com aquests tipus de violència poden convertir-se també en unes reivindicacions molt més específiques per l'agenda de la construcció de processos de pau, no? O sigui, anar a deconstruir el patriarcat entorn a la violència bèl·lica i al conflicte armat. I després també estan les dones palestines que precisament l'any passat van fer una marxa per la pau amb les dones israelianes i que crec que és molt significatiu el que facin dos nacions, no? una construcció conjunta des de dones que pot semblar que són enemigues, però en realitat no ho són i estan demanant als governs que aturen la guerra i que no envien més els seus fills a no? al conflicte. I després estan les dones d'Irlanda que van construir no tot un procés de pau des de la participació política, que és també, crec, una iniciativa com més emprenedora en el sentit de que tens que agafar el poder per fer incidència, no? Com veus tu aquestes tres experiències?
A veure, és molt llarg i cadascuna seria per una xerrada que podeu fer i que a més hi ha dones colombianes aquí fantàstiques, dones palestines, que irlandeses no, però les podem convidar. Però que, bueno, em sembla, per exemple, jo crec que per exemple, a Colòmbia, que fa tants anys de la guerra i que ara està en el procés de pau aquest, en tots els i baixos, però per nosaltres, per exemple, les persones la que hem tingut més relació ha sigut amb la Ruta Pacífica de Mujeres, també amb l'OFR, no? Bueno, també amb Sisma Mujer una mica, no? Però sobretot el tema de la ruta, que només porta 20 anys, bueno, només, porta 20 anys treballant sobre allà, no? Crec que això és molt important, o sigui, de tots els processos de pau que podem parlar quan parlem de negociació, quan hi ha una taula de negociació, no? Si no hi ha hagut abans un moviment feminista, antimilitarista, compromès contra la guerra, és molt difícil que hi hagi una dona que de repente s'il·lumini, vagi allà i passi per allà i li deixin venir a dir-li. No? O sigui, jo crec que això també és molt important. No? Jo crec que això a Colòmbia ha sigut com, bueno, central, a tot arreu. No? Però a Colòmbia, si ara en fico una ruta pacífica, han fet, vull dir, que és una associació amplíssima amb dones de totes les ètnies i de totes les cultures, de totes les edats, del camp, de la ciutat, que han anat, diguéssim, de parar la guerra, no? Parar la guerra i no, deien, no parirem més fills per la guerra, deien, d'alguna manera, no? Llavors, jo crec que això, que ja ho han fet de moltíssimes maneres, fent marxes, fent plantades, denúncies, etc, no? I que, llavors, jo crec que una de les coses més maques, i també si us ho voleu mirar, la Ruta Pacífica, que estan totes a internet, han fet una cosa que diu La Verdad de las Mujeres, un llibre, que és com tota una sèrie de testimoni que han estat un any fent-lo, entrevistant a les dones de totes les zones on hi ha hagut més guerra en directe, i crec que aquest procés ha sigut tan important. O sigui, això, diguéssim, entre elles, no? Entre elles perquè han vist com dones de la ruta que elles coneixien podien parlar, sense que podien parlar de la violència extrema que havien tingut, els fills que havien mort, de la barbaritat que havien fet. No? I això, a poder-ho parlar i significar i pensar que no hi ha dret, no? Que no és culpa seva, que no, tot això ha sigut com una cosa absolutament sanadora i molt important. O sigui, tornar l'autoestima a les dones, escoltar el seu dolor, buscar la seva reparació, donar-li el deixar-nos de quin dret en fer-ho, no? O coses que no s'havien ni pensat, vull dir, tanta violència en alguns moments que deien, ai, i a més el meu marit també em pagava, però això era el de menys, no? Perquè, no? Vull dir, com tornar a veure que hi havia també una violència sobre el teu cos també propera dintre de la seva mateixa d'això, amb la qual no tenia ni forces ni s'havia plantejat. No? Jo crec que aquesta, la veritat de les dones, escoltada per altres dones feministes i tal, escrita, reportada amb el seu permís i tal, és com un testimoni impressionant. O sigui, jo crec que allà és un llibre molt llarg, de moltíssims testimonis, no? Que quan començaven els processos de pau ens deien que els hi presentem això, que deixin això i que facin això. No? O sigui, perquè només fent això ja tenim com fer la reparació, com fer-ho, com tal. No? I que, bueno, i per tant, jo crec que això és la infinita, diguéssim, importància del feminisme. No? Ja que tinguin aquesta xarxa de Colòmbia, perquè n'hi ha moltíssimes altres, i a més, amb molta relació, moltes vegades, no? També amb trobades i tal, però amb molta relació. No? Jo crec que això, per exemple, els hi ha permès tenir aquesta autoritat entre elles mateixes, no? Aquesta força, que elles a més han treballat molt el tema dels símbols, no? de tot, no? Relacionat amb la seva pròpia vida i experiència i desastre d'estar de desplaçades en molts casos i tal, no? Llavors, jo crec que quan elles deien és que ara hi ha una negociació, que evidentment a l'Havana, quan va començar les negociacions a l'Havana, no hi havia cap dona feminista, per entendre's, d'aquests grups que havien estat treballant, no? Hi havia les dones del govern, algunes més o menys maques, posem, que tenien una miqueta d'idea de gènere, no? D'això, bueno, vull dir que això també és important en com fer-ho. I algunes dones que, bueno, que eren, diguéssim, d'algunes associacions menys antigovernamentals, per entendre'ns, no? És a dir, que elles tenien com molt poques esperances de que realment la veu de les dones del poble que havien sofert la guerra, no? Tinguessin audiència, no? Però jo crec que de mica en mica, just perquè totes aquestes xarxes i tal, van anar poguent fent relació amb les dones que estaven a l'Havana, no? Que va ser com molt complicat, no? Perquè no els donaven legitimitat a les que hi havien, no? Però van aconseguir, diguéssim, un procés molt complicat de relacions. Jo crec que això és la gràcia que tenim també les dones, no? La possibilitat de posar per davant, volem parar la guerra, no? Per davant que tu eres d'aquí, d'allí, de tal, no? Tant gent de les FARC, com gent del govern, com gent de no sé què, no?
Clar, llavors jo crec que això ha permès, diguéssim, aquest acostament, no? I aquest procés de pau, que jo crec que és el procés de pau amb visió de gènere escrita, com a mínim, més important del món, eh? Perquè tot arreu les dones han intentat estar-hi, no sé què, i sempre veus cosetes i coses que s'han anat fent, no? Però a Colòmbia, si agafem tot el que està escrit, han aconseguit això, no? Però a més ho explicaven amb una emoció, no? Perquè de no donar ni un duro d'aquestes negociacions, van ràpidament començant-se a apoderar. I les dones de les guerrilles, de l'Estat, i d'això va començar a fer una mica de xarxa entre elles, no? Que jo crec que això és el centre de tot, no? Si tu fas una xarxa i poses per davant algunes coses, els drets de les dones, contra la violència de les dones, els desapareguts, la terra, vas veient què farem després amb això, amb l'altre, clar, parlem-ne, no? Parlem de tots aquests temes, hi ha una possibilitat, no? Que de tal manera que inclús una companya que va venir aquí ens deia, és que només, inclús els deien als homes, home, no sé, aneu-vos en el futbol, feu alguna cosa junts, perquè així no mai podreu parlar. Perquè ella ràpidament diu, ja quan no hi era una d'elles, no hi era la de les Farbe, deien a l'altra, ah, que t'has constipat avui, no sé què, que no has pogut venir, com tens el nen? Aquest tipus d'aliances, no? Diguéssim, que et permeten aproximar-te com a persona humana, no? I perquè estàs en un procés de pau. I, evidentment, aquella gent continua tenint una història al darrere que no sé què. I els Santos, al final, l'han fet Nobel de la Pau i et costa això, no? I et costa, no? Vull dir que realment els processos de pau són molt complicats perquè no són dones en què tenim moltes afinitats, no? Però jo crec que té que veure amb que hi ha hagut una xarxa anterior molt potent d'aquestes coses i llavors això és un reconeixement. No vol dir que això estigui tot fet. Quan s'acaben els processos de pau, continua havent-hi la necessitat de mantenir-los permanentment, per tant hi ha mils de comissions per cada tema, per cada punt que han fet, però les han marcades, no? Amb recursos i amb coses d'aquestes. Veurem el que es pot fer, perquè sempre en els postconflictes hi ha també moltes desviacions, molts desànims, moltes dificultats, la gent es desanima quan veu que realment continuen matant gent, quan no sé què, no sé quantos, no? Però vaja, jo crec que amb això hem de dir que és un exemple que hem de sostenir que els petits passos que facin es consolidin. En aquest sentit, crec que Colòmbia és molt, molt important, aquesta experiència, no? I, de fet, totes les experiències de positives de construcció de pau tenen que veure amb això, no? Amb experiències de dones que han estat organitzades per, o sigui, contra el patriarcat, contra les desigualtats, contra la pobresa, per la terra, etcètera, etcètera, que s'han estat reunides entre elles, que s'han pogut, diguéssim, realment fer un cos, diguéssim, nou per fer això, no? Palestina, evidentment, jo porto el seu de Palestina perquè va dir que així no em mata, és a dir, diguem, Palestina gairebé no existeix, que gairebé hem vist com amb els 50 anys el mapa de Palestina cada vegada no existeix, no? O sigui, és horrorós, és horrorós com gairebé hi ha tot trossos de fets, no? És a dir, bueno, és allò de dir, les palestines continuen actuant, continuen volent, diguéssim, fer-ho. Les dones de negre van néixer a Palestina, no? Precisament també voluntat d'algunes dones israelianes, no? Que van començar amb dones palestines a plantar-se, diguéssim, contra el govern, contra l'ocupació, no? Clar, el tema central primer era les que estem contra l'ocupació de Palestina. O sigui, és israeliana, això és Palestina, era per força, no? Però també les israelianes, no? No és a dir, perquè volem la pau i no sé què, no, estem contra l'ocupació. Comença, diguéssim, la nostra relació de veïnes, de germanes, si estem contra l'ocupació. Si no, no hi ha possibilitat de diàleg, no? I això va ser unes dones com molt valentes que van plantar aquest tipus de llavor, no? De que algun dia podrem ser veïnes, algun dia haurem de ser veïnes i volem que sapigueu que hi ha israelianes que us estimem, que us respectem, que sabeu que són persones humanes amb tots els drets que us estan destrossant, no? Això és molt important i va, jo... Tot i que ha sigut molt difícil, cada vegada està sent més difícil. Evidentment, nosaltres coneixem les israelianes fantàstiques que estan en el checkpoint intentant que les dones passin, fent testimoni del que hi hagi, però està sent molt difícil. Cada vegada que el conflicte és més complicat, es trenquen més les relacions perquè hi ha una dificultat molt gran de fer-ho, no? Però, malgrat això, continuen havent-hi grups de dones que ho estan fent. Per tant, Palestina, més que res, que no l'hem d'oblidar perquè és que realment l'estan... que ja no existeix, no? I tot el tema dels colons, del rearmament, etcètera, no? I van de les morts, de Gaza, de tots els conflictes. Però malgrat això, vull dir, quan venen les dones d'aquí, t'expliquen els seus projectes, amb unes condicions
terribles també de misèria, perquè no els hi arriben les coses pel bloqueig, pel que sigui, però continuen, diguéssim, organitzant-se, estan també realment fent aquesta altra doble cosa, o sigui, contra l'ocupació i contra els israelians, però també contra la seva societat patriarcal, no? Des de la seva manera de fer-ho, portin vel o no portin vel o com vulguin, però també intentant, perquè quan realment un poble està super oprimit, agredit, etc., també la violència entre la gent s'accentua d'una manera molt gran, no? Vull dir que això també ho hem vist com moltíssim, i crec que també aquesta lluita doble i permanent de les dones palestines ens ajuda, diguéssim, i estan fent de tot tipus de coses, des de cases per dones maltractades, de cases de maternatge, de no sé què, de tal, de formació, d'intentar vendre coses, d'intentar sortir, d'explicar les coses, que és com, bueno, la resistència, diguéssim, per construir la vida. I la seva contrapart més important són, des de fora, les dones, la xarxa internacional de dones i les dones israelianes que continuen aguantant una situació doncs terrible. No? I anant a Irlanda, dedicat a la Carme, que estava molt emocionada. Bé, de tots els països podem veure aquesta mateixa idea. No? Però a Irlanda, nosaltres, bueno, com vam tenir relació, el 2005 vam fer unes jornades, va venir l'Annie Campbell, una dona irlandesa, i ens va explicar també una situació també molt curiosa, no? També Irlanda del nord ha sigut és una situació molt, molt difícil, també, els protestants, els catòlics, que deien de com fer-ho, no? Doncs quan els acords de pau, ja estem parlant dels anys 90, no? Quan es van començar també ningú anava ni un duro, les dones tenien molt poca relació, diguéssim, en aquest possible fòrum, diguéssim, d'això, i el 96 es va constituir un partit, una coalició de dones d'Irlanda del Nord, que tenia la pretensió de ser un partit amb protestants i catòliques, per dir-ho d'una manera així esquemàtica i estereotipada, perquè és el que estaven allà. Que això era una cosa com molt complicada, no? Perquè realment eren les dues parts enfrontades. Llavors, un partit que tingués, diguéssim, aquestes dues persones, aquestes dues maneres de veure la Irlanda que volien, no? Diferenciar tan gran, doncs era una cosa que va cridar com moltíssima atenció. No? Bé, no moltíssima atenció, és que realment estaven per això, no? O sigui, de fet, van jugar aquest paper de mediació absolutament en aquelles taules, que no eren ni majoria. Les dones del Sinn Féin, hi havia bastantes dones, era el grup, diguéssim, del partit polític que tenia més dones a les negociacions, algunes eren feministes, però en general era un tema que estava bastant fet, i elles es plantaven allà per explicar fonamentalment això, no? Que volien que s'acabés la guerra, no? Que no volien que les dones, això et sembla també molt, molt important, no? Que no identificar les dones com dir protestants i catòliques, no? Sinó anem a pensar en altres coses, no? Jo crec que això va donar un aire com molt important i com una capacitat de mediació molt gran. Ells es diu, no anem a discutir si ens volem unificar amb Anglaterra o amb Irlanda. Això ja es discutirà amb els partits que hi ha i anirem fent i cadascú tindrà les seves postures. Si no, anem a parlar per què volem acabar la guerra, per què és imprescindible això, per què volem que continuen havent-hi governs mixtos, o sigui, dels dos llocs, i perquè volem que hi hagi escoles no segregades, o sigui, que hi hagi també les dues bandes, no? Que s'acabin aquests barris tan parcialitzats, aquí els catòlics i aquí els d'això. Llavors, escoltar-nos, no? Jo crec que això va ser una feina, crec que és molt important, primer de pensar en la necessitat de protagonisme de les dones. Com es va fer també això? Gràcies a també aliances que hi havia de cases d'acollida, de temes de violència, d'haver participat en altres moviments socials, dones que s'havien conegut, diguéssim, més enllà de la seva procedència, diguéssim, d'entrada, no? I també buscar aquesta idea de dir, no, o sigui, tu ets catòlica protestant, però això no és l'important. O sigui, perquè hi ha moltes dones que poden ser protestants, que se li diu protestants, però que ni són ni religioses, no? Per entendre's, o moltes catòliques que tampoc, que són d'una altra manera, o que són d'un cantó, o són de l'altre. O sigui, anem a escoltar-nos i veure aquesta possibilitat de què vol dir escoltar a l'altre sense posar l'estereotip i la identitat al mig, no? Jo crec que això és una feina molt important. La Cynthia Cockburn sempre la reflecteix com aquesta idea tan potent que deia de la política transversal, no? Fer política transversal, no? Vol dir que no és posar els temes que posa tothom, no? I donar-los i feminitzar-los, que no és que estigui malament, sinó buscar aquestes altres idees que per exemple, què ens posem d'acord amb la plataforma de Pequín?
no? Deien, doncs, hi havia els drets de les dones, que a més estaven concretats en una plataforma internacional que més o menys tothom secundava, i per tant tothom podia parlar de drets sexuals i reproductius, de no sé què, del dret, del lesbianisme, de no sé què, tal, tal. És a dir, això volem que estigui present en totes les taules i això sigui un punt d'acords perquè això no passi més. Una escola no segregada que tingui aquestes condicions, no sé què, no sé quantos, una salut, no sé què, no sé quantos. No? O sigui, aquestes són idees de creació de pau perquè era la possibilitat de viure i de pensar una societat on es podia conviure amb les diferències respectant-les. Això no és fàcil, eh? No és fàcil. Van ser elegides dues dones, una de cada cantó i tal. Després, a les altres eleccions, ja no van estar-ho, hi havia una discussió si valia la pena que fos un partit o no, però el fet, diguéssim, de jugar aquest paper, jo crec que és una de les mostres més interessants, perquè aplega, diguéssim, totes aquestes altres coses que hem dit, no? Les posa ja sobre la taula, a part de coses superdivertides que ens explicaven, no? De les dones que anaven a la taula de negociació amb les canalles per allà no hi havia ni bates de dones i d'homes, les altres que no sé què. Bueno, tot aquest tipus de coses que nosaltres anem allà tal com som i no som allò, dones alliberades i formades. No, pues som el que sigui cadascuna i van anar allà doncs, a fer en aquella ponència, no sé què, o l'altra, en totes les maneres de ser nostres, portant la vida, diguéssim, a dintre d'aquestes coses. No? Per tant, aquest grup va ser com molt important en aquest sentit, no? Perquè va fer remoure totes les altres. No? I de fet, a Irlanda del Nord continuen havent-hi protestants i catòlics, a partir de si estereotipada en el govern, i ara està a punt de guanyar el Sinn Féin. I tornen a haver-hi moltes discussions, perquè també realment s'ha accentuat també la pobresa, el no sé què i no sé quantos a Irlanda, i amb el Brexit continua havent-hi una tensió també molt gran, no? Que realment també les dones estan intentant jugar aquest paper d'unificar i de no tornar a separar. No? Per tant, crec que aquestes coses que dels anys 90 van fructificar en aquest sentit. Jo crec que aquesta apostar, diguéssim, perquè és igual que ens diguin que som ridícules, que no som polítiques, que no sabem, que parlem de coses que no són les que toquen, no? Això és fonamental, donar-li valor polític, no? I dir que no és que la política és la política de les dones, és la relació entre nosaltres, la possibilitat de ser veïnes, la possibilitat de treballar juntes. Però és que això no existeix, això no hi ha futur, que només hi ha violència, repressió, feixisme, no? És que ja ho sabem, és que si mirem tota la història és que ja ho sabem, no? I per tant, aquesta era jo crec que és la gran aportació de les dones, és posar la vida en el centre de les negociacions per veure que realment, si no es compleix això i no busquem la manera d'entendre'ns amb aquestes qüestions que són les bàsiques, per l'altre ens servirà. Sí, una de les altres també fites històriques que han assolit les dones, perquè no només han sigut aquestes experiències significatives, no? Des de la lluita política, des de l'organització, des de la resistència, sinó també des de la incidència pública en els sistemes internacionals. No? Una fita històrica, per exemple, és la resolució 1325, que gràcies al moviment d'aquestes dones que han patit molt, no? Perquè han patit molt per assolir aquesta resolució, arriben al Consell de Seguretat de les Nacions Unides amb un acord per posar legitimitat a la presència de les dones a la resolució dels conflictes, no? Uh-huh. I sobretot per assegurar que la veu de les dones sigui escoltada i que els drets humans de les dones també es visibilitzi l'afectació més específica no? dels conflictes cap als seus cossos. I després, una altra és que també, com tu parlaves de la plataforma de Beijing, també es va posar al centre, una de les dues esferes és relacionada amb les dones i els conflictes armats. Com valoreu vosaltres, les feministes antimilitaristes, aquestes fites? Què s'ha fet fins ara? Creus que és important? Sembla que han hagut avanços en sí. relació a la resolució 1325, no? Però què pots comentar? Sí, mira, jo sóc de les més pessimistes amb aquestes coses. A veure, realment en el 2000 és veritat que per fer aquesta resolució que té a veure amb la participació de les dones a totes les cultures, no? O sigui, que realment fa que els estats hagin de, no? És una resolució que no és executiva, eh? No, o sigui que després cada govern ha de posar-hi els recursos, ha de fer-la, etc. Aquests són els problemes de sempre, no? Però per fer-la, realment també va ser des de baix, no? Es van reunir moltíssimes vegades i vinga, i discussions, i posem aquesta paraula i no posem aquesta altra, no? I vull dir que a totes les negociacions de pau hi han d'haver-hi dones, s'han de resoldre, el tema de la violència és un tema central, quins recursos s'han de fer servir. Està com molt ben explicat, jo crec que no falta res, no? De les coses centrals per orientar, diguéssim, els processos de pau, no?
però, bueno, i a més, tenia una cosa també que això em sembla fantàstic, no? Que cada 5 anys es havia de fer una valoració de com havia anat a tot arreu, etcètera, etcètera. No? Bueno, ara ja portem 15 anys. No? Els balanços a nivell internacional que es fan en la majoria dels països d'aquesta resolució són molt petits. La qual cosa no vol dir que no hagi d'existir, eh? No vol dir que hagi d'existir. Però, és clar, quan li preguntes a l'estat espanyol quines coses has fet, diu, ah, doncs ara tenim dues soldades més. Clar, és que per ells és això, saps? O sigui, la presència de les dones, diguéssim, en el deixances és posar unes quantes soldades més, que, bueno, vull dir, per entendre'ns, no? Vull dir que no només t'ho explica i tal i qual. Bueno, però en l'exèrcit espanyol, a més, també hi ha temes de violència i d'assetjament que hem vist en algunes discriminacions i algunes han fet notar. Bueno, això no està clar, això no ho sabem, jo crec que no, que això d'aquí... És a dir, evidentment, una falta de transparència absoluta que té l'exèrcit espanyol i a més, que la seva concepció de la seguretat és aquesta. És una concepció de la seguretat és pues, que hi hagi, o sigui, rearmar, o sigui, que hi hagi també més dones en l'exèrcit en les condicions que siguin. No? Bueno, ho dic com un exemple de que, clar, és molt difícil amb una mentalitat militarista i d'ultradreta, no? Vull dir, negociar sobre aquestes coses, no? Perquè no s'entenen, no? Llavors ja has de dir tot en concret com s'han de fer, no? Però bueno, dic que l'estat espanyol, però vull dir que en general, també les dones de Sèrbia que han fet allà una rectificació, en realitat s'ho han currat cada 10 anys, les coses que no han anat bé, les coses que sí i tal, no? I clar, a veure, és veritat que amb els processos de pau oficials més coneguts, més aquests que hi ha una taula algun dia, no? Hi ha hagut algunes dones més. Bueno, alguna cosa s'ha fet amb això, no? És a dir, que d'alguna manera, quan hi ha qualsevol cosa, es diu, ah, la 1325, hi ha d'haver-hi alguna dona. Però, clar, hem de veure com, no? Quines dones, no? A quines dones els hi dones autoritat, quina relació, quines xarxes tenen, quins recursos poden fer-ho, perquè no sigui com he complert, no? Llavors, això ens està costant moltíssim, eh? Això ens passa a tots els nivells, a totes les societats, no? Però amb aquesta resolució, que estaven com molt, molt animades, i, no? I algunes activistes, inclús afganeses, deien, no, perquè jo li puc dir en el cap de l'Estat, la 1325 és de les Nacions Unides i hem d'estar les dones presents i no sé què, no sé quants, si tenim totes aquestes propostes de pau per això, per això, per això i per això. I clar, no em pot dir que no, no? No em pot dir que no quan els veuen altra gent, no? Però després no es fan gaires coses, no? És a dir, que hem aconseguit que hi hagi com una representació formal, com a mínim, en algun dels casos, no? I després doncs, cada procés és diferent. Estava dient que Colòmbia ha tingut una certa incidència, amb altres no, però el resultat dels 15 anys, clar, 15 anys, si mires, no és gaire. Sí. Si mires, com deia la Manola, no? Si la mires en tota la història i tal, doncs no, ni un segon, no? Però realment, o sigui, crec que és un dels problemes que tenim, no? O sigui, que tots els grans esforços que es fan serveixen. De vegades veus que una llei fa que un cas es faci molt important, guanyi i tingui molta sensibilització. I són petites eines que tenim de suport, no? De institucionals. Jo crec que s'han de fer servir al màxim. A més, després de la llei, aquesta 1325, hi ha hagut 8 més que han anat concretant coses que estaven sense concretar i que estan allà i que les podeu llegir i fer-les servir quan sigui i tal, perquè estan fetes. Però, per altra banda, si no hi ha un moviment feminista, antimilitarista, social, el que vulguis, no? Que estigui constantment construint això i fent que aquelles persones que estan negociant i estan fent coses les empenyin, els diguin que sí, que avancin, etc., no té, bueno, anirem molt a poc, no? Jo crec que això ja ho sabem. I això ja ho sabem i, per tant, hem de posar els esforços a baix per donar suport a la gent que també ho està fent des de dalt. Si voleu, obrim un torn de preguntes per part del públic, si teniu alguna cosa. La Carme volia dir alguna cosa. Carme, volies preguntar? No, di, parla. Jo volia veure aquests temes. Se m'acudia, no? Que a mesura que avançàvem, hi havia com una prèvia, no? Que aquella imatge que teníem de les dones de la Segona Guerra Mundial fent bombes i que després, quan acaba la guerra, va tornar al seu lloc, no? Tot donava la normalitat i, per tant, les dones deixaven de tenir un paper en la guerra. Aquella és la imatge oficial, no? Que ens ha traslladat i com tot el que expliqueu, que realment una altra imatge molt invisibilitzada. Aquesta invisibilitat em porta a tres coses diferents. No? Una, amb els conflictes, la importància en el postconflicte, vaja, ja, la importància que va tenir en la guerra de Bòsnia el reconeixement de la violació com a crim de guerra. Que per mi és fonamental, en canvi, en el paper de les dones, no només com a víctimes, però com aquestes víctimes revelen i és reconegut i va anar al tribunal de la Haia, no? Com a, sí, sí.
un moment important de la història contemporània. Sí, sí, total, fonamental. Després, també en el postconflicte, no? El paper de les dones o la manca de paper de les dones que van tenir en el desplegament o en el no desplegament dels acords de pau a Guatemala. No? És a dir, que van servir bàsicament per desmuntar tota l'oposició, per desmuntar la revolucionària nacional a Guatemala. I, en canvi, no s'han aplicat mai i les dones no només estan hipermatxacades, sinó que les indígenes estan al marge de... Bueno, les han aconseguit matxacar-les del tot, per ser indígenes i per ser dones. No? I com, a més a més, estan patint una violència quotidiana bestial, sí, sí. La violència ja quotidiana era Guatemala, sí. Però pues, com a dona encara més. I per tant, és uns acords de pau previs, i hem atat a 13-25, a Guatemala, sí, sí, sí. I que per tant les dones no tenien cap paper més enllà de la lideratge que van tenir moltíssimes guerrilleres. I en tercer lloc, un altre post-conflicte, o no sé si es pot considerar així, que és el tema d'Otsak al País Basc. No? Com les dones del País Basc, de tots els partits polítics, totes, evidentment, però sí de tots els partits polítics, s'ajunten... Excepte el PPP. Perdona. El Raúl. L'altra galàxia, sí. S'ajunten per discutir sobre la construcció del PAC, no? O per debatir, o per compartir tot allò que han de fer en el país quan arribi el compromís o quan arribi la pau real. No? I com tot això va tenir precisament una base feminista, però no només, sinó com el lideratge de moltes dones en els diferents partits polítics, tant parlamentaris com no, perquè també va coincidir que llavors va ser quan va prohibir... Arriba a segona, el que sigui, sí. Doncs el paper important que va tenir precisament en la construcció de xarxes i de llaços, no? Que malgrat encara segueix havent un conflicte latent o molta tensió, estem parlant d'un altre moment, no? I com això també, no sé si pot tenir una certa conseqüència en l'entrega d'armes o que va tenir el País Basc. No sé, que són tres moments importants, tres moments que són molt diferents i que jo crec que precisament dona una imatge del que tu expliques, no? Sí, sí, sí. El diferent paper de les dones en la construcció de pau. Sí, sí. No, totalment d'acord amb el que has dit tu, no? Vull dir, mira, el Jack precisament també és una cosa que me l'he apuntada perquè dic ja de les coses que tenim aquí, no? A part de la memòria de les nostres guerres civils que encara estem fent, no? Però vull dir que el Jack jo crec que va ser també molt valent la proposta d'aquesta, i a més que és un conflicte que s'ha resolt fatal, no? Perquè, vull dir, continuen tots els presos i preses encara, vull dir que, bueno, ha sigut una de les maneres, diguéssim, d'acabar el conflicte pitjors, no? Però Otsak, jo crec que, sobretot perquè va permetre també traspassar a la societat, diguéssim, aquesta necessitat d'acabar amb el conflicte i aproximar-se a través de també altres associacions pacifistes i tal, de pensar realment en el dolor de l'altre i reconèixer-li a partir d'aquest dolor la seva... No? La manera de fer-ho, no? Euskadi s'ha passat fatal, encara tant tots els presos a les presons i a més amb tortures i amb coses horroroses que no les hem acabades. Però vull dir, aquí també recordo quan van venir al Plaça Sant Jaume, les d'Otsak, aquí, que es va fer un comitè, inclús a Catalunya, de partits polítics, que hi havia a cada porta, per cert. No, bueno, però vull dir que això va ser com molt important, no? Perquè es veia amb el símbol de l'olivera, com a símbol de pau, com a testimoni, diguéssim, de que volem blindar, volem blindar, elles deien molt això, no? Volem blindar el procés, que no vagi cap enrere, no? Bueno, s'ha aconseguit que les armes no estiguin més o menys callades, no? Que és moltíssim, no? És moltíssim, malgrat que no? Tot l'altre doncs, queda com pendent, no? I per això fer-ho, però jo crec que això va ser com molt important, i sobretot perquè també hi havia, a part de tots els partits, fonamentalment, doncs, des del PC, no? Vull dir que, bueno, la Sabadeta i la Iona i tal van fer com un paper molt de com els conflictes, diguéssim, es podien dir, no? Nosaltres és que no volem parlar de qui té raó o no té raó, sinó volem parlar de que s'acaba d'acabar el conflicte, no? I de reconèixer que hi ha hagut errors per les dues bandes, que hi ha hagut dolor per les dues bandes i que, per tant, des d'aquí podem entendre,
entendre, no vol dir que pensem igual, podem entendre la necessitat de parar, no? De parar. Jo crec que això és molt important. Bueno, evidentment, que la violació, crim de guerra, és central. Eh? Jo crec que això és... Bueno, sí. Evidentment, el Tribunal de l'AIA després ha fet quatre violadors. Bueno, vull dir que sí, però en canvi, com a tema central, era molt important, va ser molt important, i per les dones d'això, el fet que realment no és una cosa més que no sé què, sinó que realment és un crim de guerra, que això, i això ja és per sempre, no? O sigui que això és un pas endavant que jo crec que molt important i que a més també va ser molt pressionat des de baix de les dones i que fet, jo crec que això que és l'altre tema, la de Guatemala, bueno, totalment d'acord amb el que has dit de Guatemala, és que ahir estàvem a la plaça amb les nenes aquestes de l'hogar que les han, bueno, és que és horrorós, és que no valen res, no? Les dones i les deixons i tal, no? Bueno, clar, llavors jo crec que i també aquesta necessitat, diguéssim, d'ajuntar totes aquestes forces, diguéssim, amb tots els moviments socials més radicals, no? Perquè vull dir, el feminisme antimilitarista ha d'estar, diguéssim, com, vull dir, contra el capitalisme, contra les màfies, contra la droga, tot aquest tema és que realment és el que estan arrossegant. I el que passa és que el conflicte, vull dir, ara, aquests dies també la Rita Segato, que estarà per aquí a Barcelona, bueno, és una antropòloga argentino-brasilenya, que té molt aquesta idea de les noves guerres, no? Perquè, clar, encara la guerra de Bòsnia encara podíem saber qui eren els interlocutors, però si vas a mirar a Mèxic, a Guatemala, clar, qui portaràs allà? Els narcos, no? Els narcos d'un cantó, els paramilitars d'un altre, és a dir, que això encara és molt més complicat, és a dir, que aquesta guerra, diguéssim, que són ja realment per sobre dels estats, fa que faci molt més complicat fer-ho. I, a més, la violència extrema contra els cossos de les dones ja no és, diguéssim, que s'augmenta la violència general, sinó que és realment per fer, diguéssim, que cada grup, cada màfia, cada grup de fins que estiguin fent això, siguin més cruels, més tals, per demostrar que poden contra els altres. No? Aquesta pedagogia del terror tan gran, o sigui, ens està fent encara com més complicada. O sigui, el món se'ns està posant en guerra permanent, no? No conflictes declarats i armats, sinó d'una manera com molt més complicada d'abastar-lo. Però, com ara, també, l'única manera de fer-ho, per això, vull dir que en aquests casos encara és més difícil parlar de negociacions, no? És com fer les denúncies permanents dels drets humans una tasca central, no? Que, a més, ho estan fent, o sigui, de fet, el que estan matant ara són a Latinoamèrica, sobretot, vull dir, totes les dones caps de... Sí, defensores dels drets humans, de l'aigua, no? O sigui, que és una mica també destrossar les comunitats, és prendre'ls l'aigua, la sagrada, etc. Vull dir, bueno, per destrossar-la i per les seves deixances, i a les dones en concret, i després utilitzar els cossos de les dones com per, diguéssim, per marcar territoris de cada màfia, de cada multinacional, no? Però això és terrible, no? Vull dir, perquè és molt més, és molt més. O sigui, des de la guerra de Bòsnia, al Congo i tal, tota aquesta violació, crim de guerra, que està reconeguda per a treball s'ha aplicat de maneres molt diferents i molt perverses i molt horroroses amb guerres, diguéssim, no declarades, sinó internes, i continua sent això la manera de fer-ho. I, per tant, és que hem de lluitar contra el racisme, contra les multinacionals, contra tot. No contra tot, que sí, que sí, que tot el que no deixa, sinó com lligar-ho, no? Perquè es vegi que realment té que veure una cosa amb l'altra, no? I quan estem defensant el planeta no és que volem flors, no, és que realment ens estem destressant i que l'única manera que ens ho estan venent és que al final serem tots, bueno, no? Uns quants superpobris, uns quants superrics que ens marginaran en violència i tal. No? I per tant, crec que aquesta idea de que la construcció de pau i de fer xarxes i enfortir-les des de l'estat civil és imprescindible. No? Hi ha alguna pregunta més? No? Aquí, ja. Sobre el que deies de la memòria històrica, crec que s'ha fet molta feina de conscienciació, però encara falta com visibilitzar més les estratègies que han portat a terme les dones per superar els conflictes, no? Fins i tot per lluitar. Uh-huh. I des d'aquesta perspectiva encara hi ha una invisibilització de les aportacions de les dones dins de la memòria històrica. No? És una invisibilització que interessa molt no només als estats, sinó també a les indústries bèl·liques, als diversos actors. Però hi ha uns actors que estan presents sempre en les guerres, o fins i tot que són les part de la causa dels conflictes, que són els fundamentalismes religiosos. No? Per exemple, a Colòmbia va guanyar el no al plebiscito perquè tot aquest moviment evangèlic a Colòmbia va dir que no, perquè s'oposaven
precisament aquest avanç de les dones que havien portat a terme la introducció de la perspectiva i la visió de gènere dins del procés, dels processos de pau. Com veus tu aquesta intromissió dels fonamentalismes religiosos davant les guerres i els conflictes? O sigui, és que és més de lo mismo, no? Vull dir que realment ara són els evangelistes, abans eren els catòlics, ara sí. Són els catòlics, els evangelistes, i perquè també Nicaragua és un desastre, i els ortodoxos, no? Bueno, no, i els, exacte, no? I els, o sigui, evidentment, tots els fonamentalismes, diguéssim, el que van, diguéssim, és a contra, diguéssim, els drets humans i de les persones. El de Colòmbia va ser realment, estaven aquí totes les colombianes, quan, evidentment, aquest referèndum va participar molt poquíssima gent i no era vinculant ni res, però es va vendre com si fos, no? D'alguna manera, que semblava que ja era el desastre total. I damunt ens dona la culpa a nosaltres, a les dones, perquè volem avortar, volem ser lesbianes, no sé què, tal, no? Vull dir, aquest tipus de... que això havia calat, perquè en aquestes esglésies, que són super, super fonamentalistes en aquests aspectes de la divergència, de tal, de la sexualitat i tal, doncs van fer créixer això i que, per tant, això era ja el colmo, no? Per tothom, no? Vull dir, clar, això ja és horrorós, no? Vull dir, o Nicaragua pel tema de l'avortament, és que, bueno, i El Salvador, i Guatemala, i tot això, no? Vull dir que són... Vull dir que anys i anys, vull dir que realment estan atacant, diguéssim, els drets més elementals de les dones que estan reconeguts formalment per la gran majoria d'aquests estats, no? I per tant continuen campant en fer-ho, no? Per tant, a mi sí que em sembla que és molt important, o sigui que amb tot el respecte a les creences de cada persona, de cada lloc i sense discriminar-les pel que creuen, però les esglésies i les jerarquies que estan realment imposant en els governs i en els estats, no? Per qüestions també de poder, no? Vull dir, aquestes condicions crec que és una cosa que també cal denunciar moltíssim, no? Vull dir que, doncs, sembla que és molt important. Aquí a l'estat espanyol, doncs, és diferent, potser una miqueta, però també ens trobem cada vegada encara el bisbe d'aquí, el d'allà i tal, que va dir unes bestieses impressionants, anticonstitucionals, inclús d'aquesta Constitució, que ja és el colmo, no? No, però vull dir que realment això que és molt important, no? I llavors, el que deies tu del tema de la memòria històrica, a mi això em sembla molt important, eh? O sigui, que totes aquestes coses que s'estan fent, van aquí també, de visibilització de les dones que estem intentant fer a la ciutat, els recorreguts, però on han estat, on hi ha hagut refugis, quines dones l'han estat lluitant a cada lloc, donar els noms en les places, en aquestes coses, ho trobo que és molt important. És molt important perquè aquesta petjada, diguéssim, no es perdi. No? Vull dir, el que fan les dones de Bòsnia, doncs, d'anar, que en total fan 20 anys o els que siguin de la seva guerra, doncs, anar doncs, cada any que hi hagi doncs, en els llocs on hi ha hagut, diguéssim, una massacre. No? De dir, doncs, en el nostre nom, encara això no s'ha recuperat, encara aquesta zona no han tingut aquests recursos, nosaltres, no? Vull dir, som sèrbies, però no ho hem fet en nom nostre, però us demanem perdó en aquest sentit. No? O sigui, reconèixer, diguéssim, aquests moments, diguéssim, d'una manera permanent, em sembla que és una manera d'enfrontar-se, diguéssim, també amb aquesta invisibilització i en fer història raça de les coses, no? Que han fet a la nostra transició i a moltes coses. Jo trobo que és molt, molt, molt important, fonamental. I, bueno, i el tema dels fonamentalismes, bueno, també, vull dir, i ara com en els països àrabs, també, vull dir que també hi ha gent superlaica, gent superreligiosa, però supercombativa i maca, i altra gent, doncs, absolutament, també, doncs, fonamentalista horrorosa, no? Vull dir que jo crec que això també és un debat permanent, és un debat permanent que en aquí jo crec que l'hem de continuar sostenint, perquè vull dir que en alguns països ha sigut devastador, no? Devastador perquè realment ha fet que realment molta gent continuï tenint por, es vegi amenaçada, així no, per treballar de manera de fer, sobretot la majoria de la gent que són pobres no tenen més possibilitats d'altres coses. No? Doncs moltes gràcies, Montse. De veritat que fins i tot la desolació que hi ha al món davant les guerres, jo crec que, perquè penso que hem de ser molt positives, crec que la força de les dones encara està portant a terme aquestes lluites i que aquesta força està més enfortida, crec, i això ho ha demostrat el moviment de les dones que han fet vaga mundial ara. Crec que aquesta força no es mou sense la força de les pròpies dones que estan lluitant i que pensen que no, ni els estats, ni les grans indústries, ni fins i tot les organitzacions internacionals estan donant resposta, no? a les reivindicacions de les dones i que la força està, com dius tu, en fer xarxa col·lectiva, en recuperar la memòria històrica de les dones, en recuperar aquestes lluites que fins i tot ens han portat a assolir
fites que sí, encara no estan portant a terme grans canvis, però que són importants petits passos que podem donar per superar els conflictes. Jo el que volia era terminar amb una frase que tenen les dones del feminisme comunitària, que diuen que ni la terra ni els nostres cossos són territoris de conquista. I crec que això és, aquesta és la lluita més important que tenim ara, no? Davant tot el que passa a la terra i als cossos de les dones. Moltes gràcies. Hello.